Bon dia, gràcies per venir. La veritat que volíem des del PSM una mica marcar el posicionament en relació a SPTI, pensant que val la pena explicar una mica quin ha estat i quin és el posicionament per reafirmar el que representa SPTI a Menorca. El PSM vol reafirmar el seu posicionament a favor d'una eina d'ordenació territorial, SPTI, que ha permès no sols protegir el camp i els pagesos, sinó reactivar-lo econòmicament. Recordem que SPTI se va aprovar el 2003, després d'un llarg procés participatiu de la societat menorquina, amb un altíssim nivell de consens i un dels seus elements bàsics és la protecció del sòl rústic com a eina per garantir el manteniment del nostre territori i el paisatge de l'illa i per afavorir l'activitat agrària. Una activitat agrària en què els pagesos són els protagonistes principals, sense els quals, a més, és impossible el manteniment del paisatge i del territori de Menorca com el coneixem. SPTI neix, recordem-ho, entre altres coses, per respondre als intents d'especulació sobre el sòl rústic, establint mesures que no permetin l'urbanització del camp de Menorca, i ho fa quan estableix que només es poden permetre en el camp activitats complementàries a l'activitat agrària. Per tant, sempre aquesta activitat agrària ha de ser la principal, d'on han de provenir els ingressos principals, deixant clar que per altres activitats, com poden ser agroturisme o turisme rural, sols es permetran si existeix activitat agrària a la mateixa finca. Avui contemplem amb preocupació com es transmet el plantejament que està justificat saltant-se la norma establerta en SPTI, quan es tracta d'un projecte de construcció d'unes instal·lacions de gran envergadura si això implica grans inversions econòmiques. Concretament s'està posant com a exemple un megaprojecte inspirat en unes bodegues d'Aragó plantejat per tractar una plantació d'unes 400 hectàrees de vinya. Et cerca, a més, mostrar una suposada actitud de l'administració pública en contra d'aquest sector és que es posen totes les dificultats possibles per poder-se desenvolupar. De forma ràpida analitzem la situació del sector de la vinya a Menorca i el que s'ha fet des de l'administració per tal de potenciar-ho. Actualment a Menorca tenim un poc més de 30 hectàrees sembrades, 30 hectàrees sembrades de vinya, mentre el 2003, quan se va aprovar el SPTI, només n'hi havia 3. Existeixen actualment 6 cellers, on el 2003 només n'hi havia 3. En total tenim en aquests moments 8 marques de vi a Menorca i la major part d'elles instal·lades a partir de l'aprovació del SPTI. Les bodegues existents s'han autoritzat des del Consell Insular de Menorca, que ha imposat tramitat ajudes provinents del programa LEADER, entre d'altres que han sol·licitat alguns vinaters. Recordem també, en el camp de Menorca s'han passat del 2003 fins al 2007 d'una declaració de superfície a Menorca en 426 titulars d'explotacions agràries a 466 el 2009. Per tant, mostra de com el PTI defensa el camp i els pagesos i ha permès que empresaris, emprenedors com els del sector del vi consolidin la seva activitat, com d'altres activitats, perquè hauríem de recordar informes favorables que en aquests moments són necessaris des d'Agricultura per autoritzar, siguin interessos generals, siguin millores que s'han hagut de fer en el sector boví. Crec que parlaríem que el manco d'informes favorables des del PTI a dia d'avui són més de 400 els que s'haurien autoritzat o fet aquests informes favorables que hi ha diferents qüestions. Hi ha de dir també que el camp de Menorca es beneficia d'unes activitats que, a més de la producció d'aliments, mantenen el paisatge i territori i col·laboren en aquest aspecte a un dels sectors més importants que és el turístic. I també recordem que per garantir aquesta tasca mediambiental neix a Menorca una figura com el contracte agrari de la reserva de la biosfera després que el sector agrari reclamés el reconeixement del seu paper com a mantenidor del medi rural i per fer possible que es compensés la feina feta per als nostres pagesos. Així, avui són 146 finques les que estan inscrites en el CARP, gestionant quasi el 44%
o sigui, més de 22.000 hectàrees de les 50.000 de superfície cultivables declarades a Menorca. Un CARC que també ha fet possible que 48 madones d'algunes de les finques inscrites comptin amb seguretat social, amb el que això implica de dret de jubilació. De tal manera que avui el contracte agrari de Menorca és reconegut com a model per seguir per altres comunitats autònomes i pel propi govern de l'Estat. Això ha estat possible gràcies a l'PTI. És per això que des del PSM mantenim que el PTI representa un element de defensa del camp de Menorca, dels seus pagesos, per mantenir un paisatge que és un dels millors actius que Menorca té com a atractiu turístic i reivindicant la necessitat de mantenir aquesta eina des de l'actitud d'afavorir l'interès general per damunt de possibles interessos particulars, per molt que aquests es presentin com a d'interès per tot. Tenim des del PSM la sensació que darrere el fals debat que s'ha creat aquests dies sobre un macroprojecte de bodega de vi s'hi amaga una ofensiva que no és nova, de modificar el PTI i tornar en aquella situació anterior del Camp de Menorca en la que qualsevol projecte hi tenia cabuda si implicava una inversió econòmica important. Avui és el projecte d'un arquitecte de prestigi, per cert, desvinculat ja dels propietaris de la finca on es volia executar, i demà serà qualsevol construcció estigui o no vinculada a l'activitat agrària. La suposada polèmica ha evolucionat i d'allò que era un problema de traves o un projecte concret ara es planteja des de la perspectiva que el PTI impedeix el progrés i el creixement econòmic. Per això pensàvem que era important avui, des del PSM, deixar clar el que representa el PTI, reafirmar el posicionament a favor d'una eina d'ordenació territorial que ha permès protegir el camp i els pagesos i que, a més, ha reactivat econòmicament en aquests moments les explotacions agràries, ha consolidat sectors emprenedors nous com els dels vins i la veritat és que volem transmetre la preocupació que darrere aquestes campanyes, en definitiva, l'únic que es pretén és voler modificar el PTI quan, recordem, ha estat una eina que ha estat fonamental per Menorca perquè no hi hagués especulació, perquè no es destrossés el camp i que en aquests moments ens preocupa que se vulgui tornar a posar aquest debat damunt la taula. Sabem que a vegades per part de diferents partits s'hi ha pretès posar-hi, per això nosaltres pensàvem que més que mai era avui important deixar clar el nostre posicionament.